Coeta, Hola, Alma. avui hem vingut a explicar un conte. Sí, quin conte. Serà un conte d'hivern, amb uns ninots de neu i un llop. Un llop? Ah, mama, por! Pere, Que por, això? que aquest llop no t'ha de fer por, és molt bon llop. No persegueix cabretes, ni porquets, ni caputxetes. No, aquest no. Aquest veuràs que t'agradarà i tot. D'acord. I com comença aquest conte? El conte comença un dia d'hivern. Quan tothom dormia, va nevar i el paisatge va quedar així. Tot blanquet. Sí, i a més, els nens i nenes van sortir a jugar i goita tu, què van fer? Què van fer? Mira, Mireu, aquí. Un ninot de neu. bé, un no, dos. Dos. Sí, Mireu, jo t'ajudo. ta-txan! Fins i tot els van vestir. Sí, i una vegada aquests ninots van quedar sols, sense la mainada, van fer una cosa. Quina cosa? Quan es van quedar sols, es van començar a mirar. Des de tan lluny es veien. Sí! I a mesura que es miraven, dins seu un cor bategava. Pom, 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 pom. pom, pom, pom. S'enamoraven. Sí! I de sobte, però, algú va arribar. El llop! Mama, por! Corre, marxem! Corre, marxem! Guaita aquest. Ei, tu, que estàs molt pàl·lid, que et falta el maquillatge, que estàs descolorit. Para! Qui ha parlat? Jo. Ai! Tu? Sí. Ai! Mossegues? No. Ai! Tu sembles simpàtic. Semblo simpàtic? Sí. Ah, semblo simpàtic. Hola. Hola. Ei. Què? Que em podries ajudar? Ajudar-te! I tant! M'agradarà molt demostrar a tothom que sóc molt bon llop. Doncs mira, resulta que m'he enamorat. Què? Enamorar-te? No. Enamorar-se és de bojos, no t'ho recomano. Sí, i has fet tard perquè m'he enamorat del ninot de neu. Ninot de neu? Quin ninot de neu? El que tens darrere el cul. Ui. Així, n'hi ha un altre. Sí, per què no m'ajudes? D'acord, què faig? Digue-li que l'estimo. Què? No, aquesta paraula és molt difícil, no la sé dir. Segur? Per què no ho intentes? Que no, que em fa vergonya, que no em surt. D'acord, doncs vés allà i li dius romànticament Sí, que és un ninot preciós. d'acord. Escolta tu, que aquell d'allà diu que ets un ninot d'un pet dos. Vale, ja està, vinga, va, som-hi, ja està. I ara hi vas molt ràpid i li dius que l'estimo. D'acord, i ara vinc aquí molt ràpid i et dic que t'estimo, no? Que jo no tot això en sencer. Aquell és el que t'estima. M'ha sortit? M'ha sortit, t'he ajudat, ja li he dit. I què fa? Que ets pesat, no ho sé. A veure. Ui. Ei, que està plorant. Plora, esclar. Esclar, no entenc res. Per què plora? Li passa que està trist com jo. Com tu? Estàs trist? Sí, Per què? és que tots dos ens estimem i voldríem estar junts, abraçar-nos, passejar donant-nos la mà. Ah, clar, i no podeu perquè sou ninots i no us podeu moure. Esclar, Vaja, quin problema. així no m'animes. Ah, no? No, Ui. Escolta. què? Tinc una idea. Quina? T'ajudaré a tu i a ell. Com? Tu sabies que els ninots us podeu desfer i transformar en aigua? De veritat? Sí, transformadets en aigua us podreu moure i marxar plegats. Transforma
abans en aigua? No sé com. Necessitem un sol o una escalforeta. Fes que vingui el sol. Ai, que jo no sóc l'home del temps, no ho sé. Espera. Sí, cantarem la seva cançó i potser treu el cap. Vinga, canta-la. Vinga, va, que sí, que la canto, som-hi. Sol, solet, vine'm a veure, toma. Sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Si tens fred, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. Olé, que bé que ho he fet. Ja ve? Sí, ja ve, ja el veig. I jo t'acabo d'ajudar. I ara saps què et dic? Que me'n vaig. Vinga, et deixo aquí amb el sol, que us deixo en un moment ben romàntic. Que bonic, Alma. Es van desfer i van marxar junts. I convertits en aigua, van marxar junts. Per sempre. Més. Que maco. Adéu. Adeu!